Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i vull l'estómac i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels tuets. Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 i un minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Pedri! El Barça ja és segon a la Lliga després de guanyar ahir per 1-0 amb un golaç de Pedri, que als seus 19 anys ja és la puta estrella d'aquest equip. El Barça, segon classificat a 12 punts del Madrid, però amb un partit menys, queden 24 punts. El Madrid no està per tirar coets, però cal frenar aquesta emoció i recordar que venim, d'on venim, Joel, finalment, vaya dia que porto. Finalment, aquest cap de setmana s'ha tirat endavant el patrocini de Spotify en una assemblea extraordinària en la que alguns socis han entrat des del menjador de casa seva per videotrucada i m'ha fet molta gràcia, segurament no en fa tanta, però a mi m'ha fet molta gràcia, i recordo un senyor amb bigoti que ha començat a parlar sense tenir el micròfon engegat i amb la càmera a 5 centímetres de la cara. Bona iniciativa, perquè tot el que es pugui fer des del sofà de casa no cal fer-ho d'una altra manera. Avui tenim un convidat d'un esport minoritari i exintegrant d'una secció deficitària. M'acompanyen els meus tres amics que se'ls està fent ja llarg aquest 2022. El Joel avui ens farà un repàs de l'actualitat, el Manel no em té prou amb les preguntes de la tertúlia, el Magí fa una cosa que jo no me la perdria i ho acabarem tot amb el joc de les portades, un joc que ja és l'últim que faré segurament i us convido que el gaudiu sabent que és un joc en estat terminal. Comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Quins deltoides. Quins deltoides. Sotaneres i sotaneros, patreons i rateons, aquells mínimament intel·ligents entre vosaltres, i fixeu-vos com de cop he reduït el missatge a només de 60 persones. A aquestes alçades ja haureu entès que el principal valor de La Sotana rau, efectivament, Manel, en el seu compromís social. Sens dubte. Hem entès que la nostra rellevància comporta una responsabilitat pedagògica i que aquesta responsabilitat ens obliga a donar veu a persones que a priori no tindrien cabudes en un programa d'esport, és a dir, de futbol, és a dir, el Barça, tal i qual. Amb quin objectiu? Doncs amb el de millorar Catalunya. Nosaltres hem vingut a millorar Catalunya. I com millorem Catalunya? Doncs, per exemple, enriquint els vostres esperits obtusos de vosaltres, que sou al final a la nostra audiència i que també sou... He deixat de llegir i no... No funciona, no? Doncs, per exemple, visibilitzant altres esports que, lamentablement, viuen a l'ombra de lo molt més divertit i emocionant que és el futbol. Com el bàsquet de blancs, per exemple, un esport que, tot i els lloables esforços en el tema de la correcció dental i depilació d'espatlles i esquenes dels seus jugadors, és evident que encara li queda molt camp per córrer fins que aconsegueixi deixar de ser el que és ara, un esport fet per i per a lletjos. En aquest sentit, fa temps que anàvem darrere d'algun jugador en actiu de bàsquet exitós, català i estèticament suportable, i avui, per fi, ens omple de joia comunicar-vos que l'hem trobat. El nostre convidat d'avui compleix sobradament aquests tres requisits i en suma dos més de gran valor afegit. El primer, que és tant o més anti-bartomeuista que nosaltres, ell amb causa, nosaltres no, i el segon, que és un tio amb valors, que s'estima el club de la seva ciutat, el Joventut de Badalona, on ja hi jugava son pare i que el va veure jugar a ell des dels 4 anys fins als 25, quan va marxar a forrar-se primer a Vitòria, després a València i finalment al Barça, on va demostrar gran fidelitat al seu cor verd i negre, contribuint a que durant 5 anys amb ell, el Barça, només guanyéssim dos copes del rei i una puta merda de Supercopa. Amigues i amics, avui ha vingut a La Sotana el Pau Ribas, top 5 shooting guards ever catalans. Un autèntic francotirador, trasbote i també catxanxut. Un honor tenir-te amb nosaltres, Pau. Estàs objectivament més calvo que jo. La Sotana. Dito que tenga mucha suerte, pero está en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Jo ja ho he assumit. Pau, bona nit. Què tal, bona nit? Merci per
per venir. A vosaltres. Per favor. És que estàvem comentant, fent la prèvia... Bueno, que deu saludar Joel, Manel, Magí... Que sí, hola. Cada vegada hi ha menys cerimònia aquí a la salutació. No, bueno, perquè ja fa temps. Al final la confiança fa fàstic. Això sí. Avui vas amb un hoodie, eh? Sí. Sí. Avui has ficat molt xop-xop, avui. Avui vindrem amb un hoodie. T'he pensat, avui vindrem avui que la cosa va de bàsquet, no? Pensat, què faràs? Vindràs amb un hoodie o amb un pijama, com en Joel? I al final he vingut amb un... Jo no penso mai la roba que m'he de posar. No, jo tampoc. Jo tampoc. Però aquesta, sí. Marca els mugrons, aquesta samarreta, com m'agrada. És que tu tens uns mugrons que realment s'hi podria penjar un traje a Armani. Sí? Pots penjar un traje. Aquest tens mugró... Intentem. Tinc petit, però... I a vegades et fan picor. Bueno, eh? Et piquen a vegades. A vegades em piquen els mugrons. Et passa, tu, Pau? No, i a mira que al bàsquet juguem amb samarreta de foradets, que de vegades és... Hòstia, és vegades... És molest. Encara es porta. Escolta, per què hi ha gent que va amb samarreta de cotó a sota? Això em molesta molt. Estèticament és molt lleig. Sí. De cotó no, eh? És tècnica. Licra, no? Ah. No, hi ha algun... Mirotic, sobretot de les universitats americanes, els agraden amb samarretes sí. de cotó. Per què? Semblen anglesos a la piscina, que es banyen amb samarreta a la piscina. Això és flow? No sé, no sé. Però si semblen retardats. Sí, i ha... I equips que juguen amb samarreta amb mànigues. Això em sembla fatal. Això és fatal. Pels tiradors com jo, els catch and shoot, molesta. Molesta. Per això tens aquests deltoides, no? Què són els deltoides? Un tio a Twitter em va dir... Crec que és espatlla, el deltoides és a darrere. No el vacilis, mira-li els deltoides. I vaig buscar a internet deltoides, vaig veure que és aquest múscul d'aquí, no? Que tu el tens realment, francament, molt desenvolupat. Bueno, igual, ara te'n llaparia, ara te'n llaparia els deltoides. Aquesta és una pregunta que he afegit quan estàvem al bar. Has comentat que ara fa uns dies va morir Pau Riba, el cantant, el poeta, al final. Una abraçada des d'aquí a la família. Però... Perquè ell... A ell no puc. Sí, no puc. Molt fred, no? Seria una mica creepy. No li puc fer una abraçada a ell. Et van confondre? O sigui, la gent es pensava que et havies mort tu. No, bueno, quan et dius... molt a prop de Pau Riba, de vegades arriben tuits i bueno, la gent t'etiqueta o et nomena i va haver-ho, m'ha fet molta gràcia un que em va escriure i em va dir porto tot el matí enfonsat perquè un xaval de 35 anys esportista s'hagi mort, que mon pare m'ha dit que s'havia mort Pau Riba, i al vespre quan he arribat a casa m'he donat compte que era un senyor gran, el cantant, que era un senyor gran, i, no? Bueno, però cantant. Poeta, per sort meva. Per sort teva va morir l'altre. La primera pregunta és una pregunta que fem a tothom. Relació amb la cocaïna? No. Esporàdica, no? No, l'he vist. L'has no. vist, l'has vist. A vestidors? No. Home, vestidors no, tio. Això és més de futbol, hi ha molta humitat, crec. Hi ha molta humitat, els vestidors. Hi ha molta humitat. No, és broma. La pregunta que fem... En el món del bàsquet és més marihuana. Perdona. No, que ha dit que el bàsquet és més marihuana que cocaïna. Bueno, a l'NBA està permesa. Ja està permesa? Sí. Des del Covid l'han ficat. Ah, ho han fet així com en plan... La gent està despistada, en plan hi ha una pandèmia mundial, anem a legalitzar. Si estàs molt trist... Home, a mi em sembla bé, perquè ningú fuma per jugar millor. No. Vull dir, no et dona cap avantatge. Jo quan anava a jugar, a entrenar a futbol, quan jugàvem amb l'Andreu, i anava molt fumat, jo em pensava que era boníssim. Però clar, veure-ho des de fora... Vosaltres... Pot pujar la confiança, sí. Llavors pots jugar millor. No jugava millor amb Manel en aquest cas. No, ara la pregunta que fem a tothom és quina és la teva opinió controvertida del futbol, si en tens alguna? Del futbol. En popular opinion. Popular. Hot take, una hot take. O del Barça, però jo crec, del Barça. Jo crec que s'hauria de fer com el bàsquet. El temps hauria de ser el... Preparar-lo. Sí! No! Que ets del Getafe, tu. No, espera't. No sé per què dius ser el Getafe, però no, tio... Perquè perden temps tota l'estona. Bueno, el Getafe sí, de... Sí, però el futbol, la gràcia que té és el tiempo corrido. És el fet que crec no s'interrompi mai. Crec que juga un 60% només del temps. Però tu saps el que duraria un partit de futbol si fos com el futbol americà? Que és a mi m'ho preguntes? Quan duraria? Bueno, quan duraria? Hauries de calcular més o menys quin seria el temps que li donaries perquè quedi més o menys el que tarda. D'esports no? majoritaris així com molt seguits, el futbol ja és l'únic amb tiempo corrido. No? Imagina, queden dos minuts, has d'anar a atacar a l'hora que vas perdent. No, i que al minut 45 ves... I si és... Clar, si està... Saps? Si hi ha una falta... Us voleu carregar la picaresca? Jo no vull carregar res, ho ha dit ell. La mica d'atzar que té el futbol... És una persona que deu mirar el rellotge 70.000 vegades. Ja va sobre l'entrenador dient... Avui troba l'hora. Tu t'agrada el futbol, per cert? Sí.
Bueno, el jugues? El practiques? Ets del Barça, de sí. fet, de futbol, no? Anem per parts. Anem per parts. Bueno, del Barça no, o sí, no però... No et faci vergonya ara, no, perquè no, de la penya se'n no, fan. No, que no sóc de l'Espanyol, impossible. Vale. Vale. I anti-Madrid també bastant. Vale. Llavors, què fa el Barça? Sí, de pensar... Però vull dir, si el Barça li fot 4 al Madrid, estic content. Però si el Barça perd contra la segona 1-0, dic... Però tu has celebrat Champions del Barça? Celebrat, què vol dir? Emborratxat. Emborratxat, sí. Campions, però, campions... Perquè va coincidir amb un dia que no volies emborratxar. Perquè, si qualsevol excusa és bona al final. Exacte. No, me'n recordo el gol d'Iniesta. Oh! Està fer bueno, que allò... Estàvem a casa el Ricky Rubio, va muntar tal... Ricky Rubio, com anava a dir-li. I va fer el gol allà i va ser... Quan va, sí, no, és que quan va ser Ricky, no va ser Ricky, Ricky Rubio? Precisament, el gol d'Iniesta era Ricky, ho has dit. No, que no fallo. El Diario de Navarra va titular... El Diario de Navarra... No. Va titular Ricky Rubio, Diario de Navarra. Però llavors ja estava l'NBA. El draftegen el 2009, però se'n va al Barça... Sí, però Ricky Rubio ja vindrà un dia. Hem vingut a parlar ara de... Molaria molt que vingui Ricky Rubio. És molt millor que Ricky Rubio, eh? Ui, però Ricky Rubio està molt espiritual. A mi em fa una mica mandra, eh? Sí, fa pinta que prova la ayahuasca. Però d'aquesta manera... Està molt espiritual. Jo ja no ho entenc. Per tant, ets del Barça de futbol. O sigui, amb qui més simpatia, un club amb qui més simpatia tens de futbol és el Barça. Sí, perquè m'agrada el futbol i els anys que jo he viscut són bons. I jugues a futbol? He jugat algun estiu així, partits d'aquests... De futbol set. Césped artificial d'aquest. I de què jugues? Central. Home, però tu has d'imposar allà central el físic. Central contundent. M'agrada mig camp, mig camp. Mig camp? Perquè pots destruir o construir. Ningú s'atreveix a dir-li que ni de conya pots jugar al mig camp. Ningú. Busquets no pots jugar... No, no ets Busquets. T'estàs comparant. Però tu m'has vist jugar? Però tu fas 1,94 m. No, és que no t'he vist jugar ni a bàsquet, Pau, perdona. Busquets fa 1,90 m. No t'he vist jugar ni a bàsquet. No arriba a 1,90 m. No, no arriba a 1,90 m. Però que tens tècnica, tens una mica de... Lectura de joc, no hi ha problema. No, a això li dono la raó, perquè al final els esports tots són iguals. Tots són iguals. Espai-temps. L'espai-temps. És que t'ho he tret, eh? És tot l'espai-temps. És espai-temps. És que l'altre dia amb l'Andreu vam parlar això, perquè l'Andreu i jo juguem a pàdel. I som molt amics ara. Som bastant amics. A mi m'ha arribat que ets un jugador que li agrada la festa una mica més que la mitjana. És així? Sí. M'agradava més abans que ara. Abans quan parlem? Fins a quina edat? Doncs? Fins que va ser pare. Clar. I va ser pare? És que fa dos anys. Sisplau, fa dos anys. Intentem-ho facilitar. Fa dos anys. Clar, Wikipedia no... Sí, bueno, vale. No diu l'edat del teu fill. No ets tan famós com perquè la Wikipedia... Vale, per tant, fa dos anys. Per tant, durant la teva carrera ha sortit bastant. Sí, sempre postpartit. Sí, guanyeu. Sí o no? Si guanyeu o si perdeu, és igual, això, no? Depèn, hi ha vegades que necessites... Per celebrar o per oblidar. No has anat tu amb ressaca a gaires partits, això és el que vols. No, això és impossible. És que l'altre dia Piqué ho va dir a l'entrevista aquella de Jordi Wild, que ell sortia en plan que anava d'empalmada quan estava a Saragossa i al Barça i tot, i de fet va voler-se fer tan el guai que va dir que ell, si fos president, diria que els jugadors sortissin sempre. Va tonteria. Sí, fa molt, però postpartit. Postpartit. De vegades val més això que entrenar. Sí? Com per millorar un equip, eh? Per la catarsi, no? Per la química, no? Per fer pinya, sí. No? Però llavors has d'anar amb els de l'equip. Sí. Que no pots fer que te'n vagis a... Però l'equip ja té pinta... Els de bàsquet tenen pinta de sortir guai, no? Els de bàsquet teniu pinta d'anar a una discoteca i... Què? Bueno, no, intimidar. No. Molt menys. No? El barro... A més, se'ns veu sempre i no tens problemes de respirar, estàs aquí, sempre... Aquí a Catalunya... La gent en principi respira bé, també. No, però a vegades, quan hi ha molta gent i fas un 60, doncs estàs una mica... Clar. Espai vital. A vegades ha jugat a ser baixet, es fica de genolls i ha jugat a... I balles? T'agrada ballar? T'agrada ballar? No en saben. Com tothom, quan has fet dos o tres... Doncs, però t'agrada, però vull dir, ets un tio que balles intentant ballar bé... Vols dir alguna cosa sobre tu? No, vull dir, però hi ha gent que balla una mica per ballar. Amb por de moure's i tal, i hi ha gent que dius, hòstia, a mi m'agrada ballar. M'agradaria saber ballar més. Veus? Tu no anaves a classe de salsa? Bueno, jo... Ah, sí? Jo m'he mogut una mica pel món del ball. Ah, sí? Seguim, perdona. Sí, no, un moment. I classes de l'indy hop, també. En sèrio? Què dius? Vaig estar un any i mig fent l'indy hop. En sèrio? Sí, hòstia, ben bé que t'hem fins tret, que em vaig trencar el menisc. T'hem salvat d'una cuneta, pràcticament. Jo vaig anar per follar, eh? No m'amagaré. Ah, sí, no, normalment la gent hi va per inquietud. Sí, per la música, no? Per la música. Jo he vingut aquí per la música. No. Però, suava molt i no... Pau, suaves molt. No, ara que estàvem parlant del Barça, que no t'has volgut posicionar gaire, suposo per la rivalitat que hi ha amb el Joventut, vam anunciar que vindries i va sortir una mena de rivalitat que jo no sabia que existia, que és el Manresa. Sí.
Manresa! Allà, espera un moment. Aquest cap de setmana vas a Manresa. A mi m'agradaria molt que aquí diguessis tantes coses grosses que hi hagués, però, llançament d'objectes, eh? No, no. Hi hagués llançament... L'infern del TDK. L'infern del són, Congost. Són molt, no, Congost. Són molt, estan molt a prop a Manresa, eh? Estan molt... És, molt a prop. És una bombonera. El camp que més a prop estan. Sí? Epa! Epa! Espera, hi ha gent del Manresa aquí, eh? Tenim un Manresà. Tu ets Manresà. Vale. I sou del TDK? TDK no. Però el tema és... ells tenen molta més ràbia a la penya al Manresa que a la penya. Nosaltres a ells. Clar, perquè es volen ficar al mateix nivell. Mira, això passa... Com nosaltres amb vosaltres? Sí, sí, exacte. Exacte. És bastant... I el Madrid amb, i el Madrid amb nosaltres. No, home, no. No, això no. Socialista. Home, tio. Estem bastant empatats. El Barça i el Madrid a títols i a tot. Sí, sí, home. Dues, bueno, dues, eh? En l'era moderna. No? Dues? No, escolta, per si... a veure si n'haguessis guanyat alguna, tu! Potser en tindria més! Ja. Pau Ribas! Vaig anar-hi, sí, vaig anar-hi i... ni, vas anar-hi per guanyar una lliga. Amb el Tomic! Mira, no em parlis del Tomic, eh? Què passa? Fa... home! Què? Tomic ara està en una segunda juventut, ara allà de la penya. Estava aquí arrastrant els collons. I ara se'n va allà i està jugant de... i es fot unes hòsties allà de pintura. I aquí no està fotent res. Quants minuts has vist d'Anti Tomic amb la penya? Tres, segons. Però, no, però ja m'ha que... servit per veure que el tio està a gust, està, clar, però, està feliç. Però són tres minuts que com que paren... en el clar, futbol serien 25. En el futbol serien 25. Diuen que s'enduia dos i mig, aquest tio, a l'any. Bueno, tranquil. A la penya no. No, no, el Barça, el Barça. Tu quan t'enduies al Barça? Al Barça. No, ara no parlem no d'ara. No t'ho dirà. Sí, home, però al Barça però això sí. És, això és públic, ho puc mirar jo. Sí. No, no. No, però digues. Bueno, hi ha els tuiteros que s'inventen la meitat de coses. Digues. Vale, doncs desmenteix. Ojalà fos la meitat. Guanyava pasta, sí. Home, tio. Però una forquilla. Una forquilla. No. Què vol dir dos? Dos mil. Un i mig. No, no, neta brut, això és l'única diferència que t'hi cagues, eh? Bueno, m'és igual. M'és igual. Si, guanyava si diners, com... però al meu equip hi havia gent que guanyava molts més. Clar, home, ja m'ho imagino. Però perquè no eren catalans i perquè no sé què. Però és així sempre. Semblava injust. O sigui, que els estrangers cobressin més que tu, creus que era per un tema de... No, al final és com funciona una mica. Home, Navarro era d'aquí, eh? O sigui, Navarro guanyava molts diners i era molt bo i era el millor. Però... vale. Fins que va deixar. Per tant, tu, si ara el DKB, per exemple, no et anés bé, aniries a jugar al Manresa? No. No aniries a jugar al Manresa, eh? No per res contra el Manresa, sinó perquè... acabaries... ja, tu vols acabar el Joventut? Ah, sí? Jo ja acabo. Hòstia, doncs jo tenia una pregunta per tu, perquè ara Marc Gasol està fotent un equiparro. Tu no hi aniries? L'últim anyet teu. Amb el Marc parlo de vegades, eh? Però no, no. No aniries a jugar al Girona per acabar de pujar? Clar, un rotllo... Que no, que no. Tu et retires a la penya. Com el Lakovic. El Lakovic. Però encara falta. Jack Lakovic. El Jack Lakovic. Bueno, això, quan vas fent anys, hi ha un dia que és el moment. Ja, però estàs jugant. Estic bé, estic bé. Estàs bé, estic bé, però potser demà em foto una cleca i ja no estic bé. Què vol dir cleca? Pues em lesiono. Em lesiono. Ah. No és una clenxa, no és una clenxa. No, no, jo pregunto. Em lesiono o qualsevol cosa. Et lesiones, jo crec que això no abans, ho saps, tio. Abans no tens ganes de jugar tu allò en plan fins als 40 i llarga molt, eh? Estàs començant a veure ja l'ocaso de la teva carrera. Home, vaig començar als 18 i tinc 35, s'acosta a l'ocaso, però no, tampoc em vull arrastrar. I que seràs entrenador després o no? No. No? No. Vull ser, jo vull ser més director esportiu, més... Ah, sí, mira. No, saps per què? Jo també, però, jo vull ser a la pivot. Però hi ha un motiu, hi ha un motiu. Digues. Perquè jo tota la vida l'entrenador ha estat el meu jefe i jo vull ser el jefe del meu entrenador. Ah, un GM, un GM, un pelincas, un pelincas. Tu estàs parlant? abans de seguir amb més preguntes... No sap què és el pelincas. No, és que el Pau... El Pau ens ha portat un present. Ah, sí, no tenim gots. Licores del Mono. Oh. Què és això? Ens ho ha portat el Pau. Anís, és com una crema... És un Baileys. Crema d'anís del Mono. Obre'l, obre'l. De Badalona. Podem provar amb el cap. Anem fent xarrups. Anem fent xarrups. Això és un pepino. Això és de Badalona? Sí. Pau? Era de Badalona. Crema d'anís. És. S'han venut anís del Mono a no sé quina empresa d'Andalusia. Mira què diuen. I el Barça s'ha venut a Spotify, però... Home! Home! En tu cara! Aquí diu Badalona. El Barça ha arribat a un acord de patrocini amb Spotify. Anís del Mono està deslocalitzant la producció i marxarà de Badalona. De quina manera? Que és veritat? Ets un subnormal. Badalona. Obre'l, obre'l. Badalona. Obre'l. Fins que deixi de ser. I anem fent xarrups, anem-lo passant. Però a morro? Sí, home, sí. Això és igual. Però això amb Covid no es pot fer. No n'hi ha, ja no n'hi ha. No, aquí no hi ha. Ara t'escolto. Vinga. És com un Baileys? No, no, és un Baileys. És més suau. Acaba de passar un gif davant de la meva cara.
Pau, vam tenir José Elías, coneixes a José Elías? Ara la gent canviarà l'ampolla per un penis. No pot ser, no pot ser que no puguem seguir el programa. Home, ha vingut a Pau. És veritat, la gent agafarà la imatge, canviarà la polla per un penis i sortiràs tu. Canviarà la polla per un penis. Canviarà la polla per un penis. Vam tenir José Elías, que és un badaloní, que és la balista de la porta a Baldax. Sé qui és. I va dir que va estar a punt de posar diners per posar el seu nom a l'Olímpic. És un postre. No ho sabies? No. No? Pensava que era el Camp Nou, el nom al Camp Nou. No, no, el Camp Nou és Spotify. Des d'aquí, li vols fer una crida perquè posi pasta i tingueu més pressupost o no t'interessa? Bueno, el nostre propietari el que posa pasta és Grífols, que també té. Vull dir, si no és... Home, té pasta. Home, va estar a punt de ser del Barça, de fet. Sí, per què no posa el nom a l'equip? O... Jo crec que no vol. Per... Clar, sí, perquè, per... perquè perd. Perquè perd. Perquè perd. No, és una empresa que té diverses... Bueno, té... una empresa que és per sobre Grífols. Grífols és part d'aquesta empresa. Ah, sí? I té la penya, té Jovell Camps, té Grífols i... Ah. Bueno, jo crec que ho intenten fer que siguem viables. Però, per tant, teniu un pressupost alt? No. No teniu un pressupost alt. Intenta que siguem viables. Vale. Així que amb el Covid és una putada. Però president, putada. És a Villacamp encara? No. Juanan Morales. A Juanan Morales? I al Villacampa ja no hi és. Qui és Juanan Morales? Un mític jugador, tio. Ah, sí? De la penya i del Barça també va jugar, no? Que, no. Campió d'Europa, amb la penya. Campió d'Europa amb la penya, tu. Però això... Ahí lo llevas. Aquest... Juana Morales, que era un 3-4, no? Un 3-4, no? Sí. Quan deu... Tens ni puta, tio. No, era per si se'n recordava. Quantes copes d'Europa he guanyat? Senyor, amb tetes fortes, eh, Juana Morales. La feu durar moltíssim. Que vull dir, vam ser el primer club català a tenir una Copa d'Europa. I això ho feu... Això ho utilitzeu molt, vull dir. Que vull dir, ho fem, és l'objectiu, això. Ho traieu, vale. Tu recordes la Copa d'Europa de la penya? No. Eres petit, molt petit. Tenia 7 anys. Jo sí que la... Me'n recordo de celebrar-la, d'anar al camp a rebre els jugadors, però dels partits no me'n recordo. Pot ser que estiréssiu una mica més el braç que la màniga? Sí. O sigui que apostéssim molt fort. Sí, perquè vam guanyar la Lliga el 91 i el 92, i vam perdre el 92 amb triple de Djordjevic. I del 92 al 94 es van deixar molta, van deixar pasta, molta pasta i va haver, van forat pues, com, el, sí, com el de Glòries. I encara esteu sortint del forat. Bueno, encara... vam tenir sort que va aparèixer Grífols i tal. I... Bueno, la Casballo va fer i no va guanyar ni lligues. No, allà encara hi ha el forat. Clar, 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 és un forat enorme. Però la Copa Courage sí que la guanyareu, no? Ja la van guanyar contra el Girona el 2007. No, però ara estan jugant ara la Copa és l'equivalent. Bueno, ara Courage, com es diu això que jugueu? Eurocup. Eurocup. Aneu a pobles molt rars, pobles. Home, s'ha de dir que... Moment, jugant amb ciutats europees. Sí, que... però s'ha de dir que deuen dir, sí? A Europa deuen dir, anem a Badalona. Tampoc. És un gust. No, però Badalona ho deuen associar amb Barcelona. Ah. Ah, hòstia, entre anar a Badalona i anar a Chuchicauscas de Leutubliascas... De... Camins de terra, hi ha camins de terra? Deuen anar amb camins de terra. Gent venent melons al mural de la carretera. Pistes descobertes. Bueno, aquest any ens queixem que hem anat a París, vale, a Belgrat, encara... a Lituània i a Polònia sí que és una mica més. I ara on esteu? Vull dir, on esteu? Vull dir, quina fase... Ara ja comencen els play-offs. I ara, explica'm una mica. Hem quedat primers de l'Eurocup. De l'Eurocup? És tota una lliga com a l'Eurolliga. I ara hi ha eliminatòries a un partit, i com hem quedat primers, juguem tots els partits a casa. A l'Olímpic. Sí, sí. Guanyen 4, ets campió. Ah, no hi ha Final Four, però. No, tot un partit a casa. Ah, al final, sí? També. Està tot preparat. Tot preparat. Això, eh? I creus que... O sigui, sí, és el primer any que ho fan i normalment la final ha de ser un camp neutral. Clar. Si no, no... A no ser que sigui play-off... Sí, trobo raro. Sou els favorits? No ho eren, però ara som els primers. Per tant, sou els favorits. Hi ha algun altre equip espanyol? Qui és el Coco? Sí, el Gran Canària. Home, el Gran Ca. I a l'Andorra, que no és espanyol, però... És Andorra. Està allà. El Morabanc. Efectes pràctics. Estem parlant del Morabanc. No sé si vols dir alguna cosa del Morabanc. Estic veient aquí que... Jo tampoc perdre amb el Liekabelis Panevecis, eh? Uns lituans que reparteixen... Us van fotre caldo, eh, Liekabetis? Els que guanyem també els veus, o no? Sí, però bueno, clar, contra el Bologna... Contra el Partizan de 20 i... Ah, això sí. No, el tinc aquí. I com va de valoració, Pau? Només t'ha explicat el dolent, aquí, eh? No, perdona, si vau perdre contra el Partizan. Allà d'un, perquè ens van robar. Els van robar, no, ja comencem. Ja comencem amb la típica relato de la penya. És que com vam... El millor del Partizan és sortir a la pista i hi havia 10.000 bojos sense samarreta i sense mascareta i cauen dos llaunes plenes de cervesa enmig de... A la pista? Com si haguéssim... El que organitza el de l'Eurocup. No ha passat res, no? Aquí no ha passat res. Així, les llaunes.
I això pot dir anar al cap a tu? Sí, et toca el cap, sí. Però llavors... en saben, eh? Ells saben la que volen que toqui. És que els serbis són gent especial. Home, tenen punteria, tenen punteria. Escolta'm. Però impressionant, eh? Jugar a camps així. Ara heu de jugar contra el Lokomotiv Kuban Krasnodar. No, perquè els russos ens... Ala, ala, vinga, Krasnodar. Ah, si us han fins i tot netejat el camí. Ah, clar, ha passat això. Aquests els vam fotre de 25 a casa. Netejat el camí. No són ningú. Adulterat, és una competició adulterada. Que us posin una catifa vermella, també. No, ja, és adulterat. Recordo, Andreu, quan nosaltres estem jugant a l'Europa League, que vendria a ser la mateixa... No, no, perquè si ho comparem, estem a l'Euroliga. I ara parlem de bàsquet, avui. No, si ho comparem, nosaltres estem jugant al castell. No, no, però jo ara parlo de bàsquet, ara, només. Avui parlo de bàsquet. Avui que ve el Pau Ribas, jo parlo de bàsquet, tu. Estem a l'Euroliga amb Fuchka i Mirotic, allà, al chip-chop, al chip-chop. I Carni Joves. Vale, tu vas... no. Carni Joves era, com tu, director tècnic. Era GM del... Però NBA, un altre nivell. Però ell va estudiar a una universitat americana. I tu? On t'has estudiat? Jo a la Pompeu Fabra. A la Pompeu Fabra? Què has estudiat? Vaig començar Telecos. En sèrio? Hòstia, va molt arriscat, no? Espera. Després d'un mes li vaig dir a la meva mare... No ho veig. Això és una merda, com un piano. I em va dir, tu aprova les mínimes per poder-te canviar, que no et facin fora. Vaig fer... El dia que vaig aprovar les mínimes vaig dir... Me'n vaig al bar. Vale. I després vaig començar disseny d'interiors, disseny gràfic i tal. Vas baixar una mica de nivell i de flipat amb un... És sociòleg. jo vaig estudiar sociologia, però és una carrera que està molt bé. Bueno, jo hagués fet arquitectura, però no em donava... Perquè eres sobre 14. Tant. No, és igual. Quan ets selecció espanyola... Ui, calma't, eh? Quan ets... No. Selecció espanyola, o sigui, sub-18 i tal... Sí? En sèrio? Et guarden places a la carrera que vulguis. A la que vulguis? Medicina... O sigui, que sigui, tu podies... El que mola és que no ho deu aprofitar ningú. Encara ningú ha aprofitat. Sí, Pau Gasol va fer medicina. Pau Gasol va fer medicina. Això diu... Bueno, perquè la seva mare és metgessa. Això diu, en un moment. Això diu. Els seus pares. No, va començar. Va començar. Tu t'imagines... No opera ara. Tu t'imagines que Fran Vázquez. Fran Vázquez, eh? Fran Vázquez igual no era tonto, sinó que tenia la llengua més gran que la boca. És que a vegades confon això. No, jo crec que en aquest cas... En aquest cas, tu apostaries una mica. Jo apostaria mitjà. És que aquest tio ha guanyat un Mundial i una Eurocopa. És molt fort, això. Sí, un Euro... Un Eurocup. Bueno, Eurocup, no sé com es diu, Eurocopa. No, la mala selecció, dius. Sí, campió d'Europa i campió del món. Sí, però amb Espanya. Soc el millor jugador de la història d'Espanya perquè he jugat dos campionats i tinc dos ors. Ningú ha fet més, això. Bueno, Pau, aviam. Igual, el titular ha sigut una mica agosarat. Vols que miris minuts? Vols que miris minuts? Però sí, titular i tot. Titular, hombre! El Mundial era titular. El campionat d'Europa era titular. El d'Europa potser sí. Que Pau Gasol fa 2 milions de punts. Sí. Tu li passaves? Pau Gasol, no el millor jugador de la història d'Espanya que ets tu, sinó Pau Gasol. No, per competir. Pau Gasol ha guanyat moltes medalles, però hi ha alguna que no ha sigut tort. Jo sempre he fet tort. Dos de dos. Eres titular el 2015? El 2015 era titular. Tots els partits? El primer no. De more efficiency. Amb qui jugaves al lloc? Amb Cermeterios? No, el primer era... Escariolo va treure Llull i Sergio Rodríguez titulars. Vale. El primer partit. El xop-xop. I a partir d'allà... I vaig començar a tirar perquè ells ja estaven tranquils, ja havien trencat el gel al campionat. Vale. Jo sortia... Tu sorties a defensar. A defensar i a tirar triples. Era un friandí. Tu ets independentista? Sí. Tens 35 anys? No, ara que ja no trucaran de la selecció, ara és molt fàcil. No, però li he fet ara la pregunta. No, home, és que clar, que no li he fet pas abans. Que no ho havies abans, això, Pau. Però si vaig anar a votar i tot i... Ja. Vale, tu vas estar al Barça del 2015 al 2020, just dels 5 anys que els socis van donar a Bartomeu la presidència del club. Ara. Tu com valores la feina feta per Gemmaria Bartomeu i Floreta? Bueno, el bàsquet, jo crec que no teníem problemes. Vull dir, van apostar, van fitxar Mirotic, van gastar-se calés. Sí. I no vam guanyar, però... Però i en general, en el club, a dintre del club, com creus que el va gestionar Gemmaria Bartomeu? Bueno, jo crec que està bastant pringats ara. Però tu tenies relació amb ell, vull dir... Venia de vegades, perquè ell va començar el bàsquet. Sí, amb la porta. És el que li agradava venia, a ell, no? Venia a vegades a veure'ns i tal. Tenia molt bona relació amb Pesic. Ah, sí? Malauradament, però... Malauradament per què? Bueno, a mi en Pesic no em va anar molt bé. Ja. Pesic, quan va ser entrenador del Barça? Des de la meitat del 18 fins al 20. Vale, o sigui, vale. Si arriba a haver un altre entrenador, tu no marxes del Barça? O tu ja ho tenies decidit?
Bueno, jo amb Pesic la primera temporada, quan ell va arribar a mitja temporada, vaig jugar molt bé i molt, i després vaig començar a jugar menys, i quan vaig anar al Mundial del 2019, que ja es pensava que no aniria al Mundial o no sé què va passar, a l'estiu es va enfadar i llavors la temporada següent vaig jugar Pesic molt poc. I Pesic enfadat no ha de fer gràcia, eh? No. Però quin és l'entrenador que més t'ha cridat? Quin és Pesic? Cridat de cridar? Perquè has tingut entrenadors de cridar, sí? Molt, eh? Has tingut el xèrif? Ostres. No. No, estava al TKB, el xèrif, eh? Jo Ah, tu dius Manel Comas. Manel Comas. El conec. Naf. Vostè és un naf. Naf. Hòstia, lo del naf. Negro, atlético, fraudulenta. Sí, sí. Han vellit regular. Jo no el vaig tenir, però recordo que quan vaig debutar amb la penya, un dia em va contactar amb mi i va dir: vine un dia a esmorzar amb mi, que avui parla amb tu. Forquilla, eh? Esmorzar a Forquilla. Això Manel Comas. Un Jack Daniels Coca-Cola. A les 11, jo tenia 18 anys. Bigoti groc per aquí, de fumar, sí, sí. No? Aquell dia vaig flipar. Xèrif. Per esmorzar un Jack Daniels. Però aquest fotia crits, però el segon de la regia era... Perdona, regia la pregunta. No, Ivanovic, Perasovic i Pesic. Tots acaben igual, eh? I tots cridaven, però... Eren diferents formes de cridar. No, però jo crec que Pesic és el que més. I ja sí que Bixos ha de cridar, que sí? Sí. Té pinta de... Té pinta de passat. Molt passat. Sí, però tot depèn. Obradovic també crida molt i es fica com un tomàquet. Però tu, com és, si ets jugador i veus que té raó, per molt que cridi, al final... I el pitjor entrenador que has tingut? No t'ho dirà. Sí. T'ho dirà? Els jugoslaus no són de la meva corda. No són de la teva. No us porteu bé, no... Sóc no com l'aigua no, i l'oli. No m'agraden. Però a l'ACB hi ha això que diuen a la NBA de Star Power, de que hi ha entrenadors que no s'atreveixen a cridar a ser jugadors? O no, allà tots? Bueno, jo... depèn. Hi ha un rols i un... Bueno, hi ha coses... Al final els joves, els joves pringen més sempre. El Jessica Vicious de la Mirotic no li crida. No li crida. El Jessica Vicious fa una cosa que fa molta ràbia quan et fa un entrenador, que és que fa una cosa malament un tio al camp i es gira i et fot la bronca a tu. I tu dius, però si estic aquí, però si no... A sobre de que no jugo, m'he de menjar. M'he de menjar la bronca del Pau, què? Sóc un oficio. Sóc un oficio, jo. Sí o no? Això ho fa molts, eh? Això ho fa molts. Fa molta ràbia. Però no sé si Jessica Vicious li crida a Mirotic, però en general, el que, Magí, a la NBA no veus temps morts amb els entrenadors tornant-se bojos. Monty Williams, tu no veus a Tito Monty? A la NBA, l'entrenador... Pinta poc. Res. Els jugadors tenen tot el poder del món. I... Sí? Sí, sí. Però Phil Jackson? Excepte el Pop. El bo de Pop. Sí, però ha d'agafar xavals de 18 anys, si no... No, aquí parleu? És el que li agrada. Què és l'estrella dels Spurs? Que el Don Johnson? Sí, però aquí va fitxar. Tenia... De Jonte. Tenia Tony Parker, tenia Ginobili, tenia Duncan, jugadors... No són tipus de jugadors dels que hi ha ara. Vull dir, aquests són jugadors... Però també tranquils tots, eh? Popovic explicava que li agradava molt Duncan perquè no feia gestos després del mate, sinó que era avorrit. A ell li agradava que fos avorrit. És que tots els jugadors eren... Caràcter d'oficinista. Però si Ginobili era el rock and roll allà, i és un tio bastant... Normalet. Nosaltres vam jugar... Abans hi havia amistosos, equips d'Eurolliga, contra... Nosaltres vam anar a jugar a San Antonio. L'Open McDonald's! No. Què? Això era el campió d'Europa amb el campió de la NBA. Però vosaltres és el Barça? No, amb el Baskonia. Amb el Barça vam jugar contra Oklahoma. Sí, San Antonio va dir, vull preparar-me contra els millors. Vam anar a San Antonio i a Memphis, que hi havia Marc Gasol a Memphis i Splitter, que havia sigut exjugador de Baskonia. I me'n recordo que vam jugar contra San Antonio i a la prèvia del partit, els jugadors i tal, i Dusko Ivanovic va dir: Tim Duncan era muy buen jugador, pero ahora es un jugador normalito. Ah, sí? Va dir això? Va dir això. Ivanovic de... I hi ha testics. I el primer quart portava 10 punts i 10 rebots. I any que va guanyar l'anell després Tim Duncan, no? I qui el defensava, el Duncan, aleshores? Ningú, perquè clar, 10 punts i 10 rebots. No, recordo que... L'escola. Tenim un pivot que li va fotre el dit a l'ull. No, eh? I no va jugar més, perquè li va fotre el dit a l'ull i una mica més el deixa sec. Ostres. En el Duncan. I nosaltres, però tu estàs boig. Última pregunta, que estàvem parlant de l'NBA. Tens 35 anys, has guanyat molt, però no has sonat mai per l'NBA, tu? No, vaig... Hi va haver-hi un estiu abans de fitxar pel Barça, que 2015. Vaig tenir... Sí. Ah, sí, perdó. Vaig poder anar a fer allà un training camp. Training camp. Però clar, training camp són 20-25 jugadors i al final se'n queden 15. No, tu amb el boqueres has d'anar a fotre allò allà.
Se queda 15 i què? Vas anar allà? No, vas anar a unes colònies de les que vas No. Vaig tenir l'oportunitat, però era jugar-te això o fitxar pel Barça, tens contracte garantitzat i... Deixa't estar. No podies fer les dues coses. Tampoc era... No era el meu prototip de jugador, no... Però t'hagués fet il·lusió jugar a l'NBA. Sí, clar, home, tu. I a tu? A mi no, per exemple. A tu no? No hi vas anar perquè vas pensar no se'm quedaran. Jo he vist les dents, eh? Però sí que és tot molt fum, al final. Però sí que hi ha especialistes del teu rotllo, no? De tios que tenen a la cantonada... A Brines no és més bo que tu. Però Brines, quan van anar, tenia 20 clar, anys. Però és que tu et va agafar amb 28 i ja... Si t'arriba a pillar amb 20 anys, igual te la jugues. No, pot ser que tinguis sort. Hi ha jugadors que, no sé, el Joe Ingles que no va seguir el Barça, se'n va anar al Maccabi i va anar als Estats Units. Sí. Jo, al final... Va barejar-ho. No, té res. Andreu, calla un rato. Al final és... Gràcies. A l'NBA, si, no és tan difícil. Al final... és coincidir un lloc que et fiquin a la pista i al final l'NBA, tirs i coses tindràs, si no, el tema és... I el draft és com els ondes que t'has de presentar tu, no? Vull dir, no, t'has de presentar tu, però quan tens 22 anys automàticament et presentes encara que no vulguis. No, jo no quiero ir, però si et trien, és que jo he mirat a la Wikipedia, Pau Ribas, i tu surts com l'exèrcit. Surto. Ets un drafted, però tu a la Wikipedia surts com a draft 2009. Perquè és l'any que em tocava. Clar, ets un drafted. Vaig tenir que firmar uns papers. Realment és com l'exèrcit. Home, firmes uns papers, no sigui que un boig es torni... Però tu el 2009 ja no vas seguir el draft, aviam qui em drafteja. No. Aquella nit vas dormir. Me'n recordo el draft del Ricky. És el 2009, també. També? Sí. Ah, doncs el Ricky es va presentar el 2009 i me'n recordo d'estar por ahí junts i era número 1, tal. Oh! Número 2, tampoco. Home, surt el 5. Va sortir el 5. I volia sortir més amunt? Ens vam riure 4 vegades. Va sortir el 5. Hòstia puta, tio. Home, era un paper nu, eh? Joder, sí, per això. Molt fort, molt, el 5 és molt. És molt alt. Qui devia tenir per davant, no te'n recordes? Sí, jo sí. Harden és l'1. No, Blake Griffin és l'1. Harden és el 3. O sigui, el draftegen abans que Stephen Curry, Ricky Rubio. No te puedo. Stephen Curry és el 7. O sigui, Minnesota volia un base aquell any. I agafen el Ricky en comptes de Curry. I el segon, el 8è, també és de Minnesota i és una altra base. Això sempre passa. Sí. Jordan va ser el 3. Sí. Bueno, ja, tio. Què vol dir? Ja. Agafar el Ricky abans que Curry. Bueno, Curry... No, tenia molt de hype. No, el Ricky no era Curry, la Lliga no era aquesta Lliga, això, tampoc. Joel, clar, però que no ets un visionari, tampoc. Ah, posteriori. Oh, ja. Posteriori. Bueno, que se n'han penedit fa molt de temps. Bueno, però hi havia pitjors, que el Ricky. Què? Sí. Qui? Minnesota va triar dos bases. Dos bases abans que Curry. I el segon va durar 3 anys i... Sí. Segon l'altre dia, crec que... I després aquest acaba en Europa. El pavo aquest, el que és després de Ricky, el segon base que tria Minnesota abans que Stephen Curry, l'altre dia el van detenir en una tagliatella de Madrid. T'ho juro. Podria ser... Per anar a un tagliatella, no? Podria ser un equip d'investigació. Perdona, agafant els macarroni al ragú en Tico. No tu que sigui en Tico. És un plat així de pasta. Dante Exum el van agafar en un draft. És un 5. En un tagliatella. Tanquem tertúlia, passem directament a la secció de Manel Vidal. Ah, sí? Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta de ladrón. Eres un hijo de... El nombre de Jesucristo no lo vuelves a autoritzar en tu puta vida. Vols fer més preguntes, no? Sí, ampliarem una mica, aprofundirem una mica en la figura de Pau Ribas. No passa gaire que tinguem esportistes professionals d'elit, campions del món i d'Europa en aquest programa. Un. I esportistes d'elit hem tingut, què diries? Piqué... Dos. En actiu? Piqué i ja està. Va venir Roger Grimau, que ja estava retirat. No, i la Marta Corredeira. Tu... Roger Grimau, Pau Ribas estan més o menys... És que m'ho vas preguntar l'altre dia, vaig dir que havia tingut millor carrera Roger Grimau, però crec que no. No, jo crec que... Ell ha guanyat l'Euroliga. Però tu ets millor que Roger Grimau? En el teu millor moment i el seu millor moment, ets tu millor? No ho sé, tio. Sí. Ell ha sigut... Ell va ser màxim de la Lliga ACB, amb el Lleida. Molt bo, bastant al principi, abans de fitxar el Barça. I ell ha sigut campió d'Euroliga. I l'ha aixecat. I ha sigut campió d'Europa i del món. Vinga. O sigui, que amb el palmarès de la mà... Són dues bones carreres. Són dues bones carreres. I jugadors que a més jugueu a la mateixa posició, però sou completament diferents. Sí. Bueno, ell també era bon defensor, no? Sí, però era molt bon penetrador. Manel! Sí, no tenia que anar. La primera pregunta que et volia fer, que és una cosa que pregunta de tant en tant quan ve la gent, ja la resposta a la tertúlia, i és si vas votar l'1 d'octubre. La resposta és sí. Llavors entrem ja una mica en la teva carrera.
Has jugat en els millors equips de la CB, exceptuant el Madrid, es podria dir. O sigui, en els equips tops de la CB i has jugat a tots menys el Madrid. Ara t'ho anava a preguntar. Hi hauries anat? T'ho vas plantejar d'anar al Madrid? Vaig tenir oferta de la Vitoria i del Madrid. I vaig decidir anar a Vitoria. Vale, per què? Home, aquella època el Baskonia era un pepino de club. Els jugadors joves allà, molts anaven al NBA, molts milloraven molt. I després d'anar de la penya al Madrid... Si ho feu tot el rato. Per això. Raúl López, Montbrú i tal. I Rudi. Els pitava. No, Rudi va ser... Bueno, va passar allà, però... Va ser rebot. Però em va molar anar a un club de... El Baskonia és un... A mi em va... Va ser el primer cop que vaig marxar de casa. Em va semblar brutal. I després diuen que pagava bé, no? El tio aquell, com es diu aquell, el Crejeta. Amb net, sense impostos, allà. Ah, sí? Sí, sí. Allà tu negocies amb net. I ells paguen els impostos que no sé quins deuen pagar. A la comunitat foral. Ah, clar. A l'ETA, directament. A l'ETA. Vale. No sé si vas veure The Last Dance, el documental que és l'únic contacte que té l'Andreu amb el món del basquetbol. El documental de Michael Jordan. Tu vas veure com una cosa bonica. El Lobo de Wall Street. El Lobo de Wall Street. I allò, quan juga allò de les monedes i el sòcol... Els daus. No. Juga una cosa, diguem, qui s'acosta més al sòcol amb una moneda, que crec que juga amb el de la mopa. Amb una amb el de la mopa. Amb un blanc baixet, no? Sí, sí. Que corria per allà, un senyor amb ulleres. La pregunta és, tu creus que és incompatible ser el millor de la història en alguna cosa i alhora ser mínimament bona persona? No. Creus que es pot ser? No. Es pot ser molt bo, el millor, i no ser un psicòpata? Sí, però... Bueno, costa. Però? Que el que és, molta gent criticava que Jordan semblava mala persona, però tu com a jugador... A tu no et va cridar l'atenció el comportament de Jordan? No. Si jo hagués jugat amb Jordan... Haguessis acceptat aquella... Però que li fotia pallisses als seus companys d'aquí. Pallisses no. Li fotia hòsties. Què dius? Però què, a Rodman li fotia hòsties. No, a Rodman no. Però li fotia bullying al... Bullying sí, pallisses no. El Toni Kukoc quan va arribar, tio, li van fotre bullying fins que el van marcar. I va acabar jugant bé el Toni Kukoc o no? Ah, amigo. O sigui, tu creus que los campeones se forjan a base de... No, però ell va aconseguir... Destruir l'autoestima d'un ésser humà. Home, no sé, va aconseguir que sigui el millor equip. Sí, tu com a jugador que tens experiència diferent de nosaltres en vestidors i aquests rols de poder, buenista, no et va sorprendre gens l'actitud de Jordan ni el seu lideratge, ni et va semblar que fos mala persona ni res? No. A mi tampoc, ja m'ho pregunto. Hi ha un moment, al final la finta la passa a Steve Kerr i Steve Kerr la fica. Sí. I li havia dit, no sé què li havia dit durant tot l'any, però al final li passa i la fica. Yeah. També surt un pivot blanquet dient que a mi m'ajuda sí, mucho. Sí. Síndrome d'Estocolm, se'n diu sí, això. Sí, potser sí. El Pippen fa una pena en aquell documental. Bueno, el Pippen està bastant ressentit, realment, encara. Ara ven llibres i documentals, sí. També, no? Ah, sí? Bueno, tampoc. No li ha anat malament, no? No. Bueno. Va ser, com dèiem, company de Ricky Rubio, em sembla que sou bons amics, em consta. Creus que la seva carrera a la NBA estava a l'alçada de les seves expectatives? Ha estat a l'alçada de les expectatives que va generar? Clar, és que és difícil, no? Ser el millor o debutar amb 15 anys no té res a veure amb, yeah, amb 25, sí, però al principi jo crec que no les va complir i després ha sigut millor jugador mundial, ha sigut molts anys un pepino de base a la NBA i crec que quan la gent ja havia perdut la fe, yeah, sí, pum. Ens vam flipar una mica massa, potser, massa pressió. És que clar, ja ens imaginàvem tots que seria All-Star, el xaval. Home, All-Star. Clar, és que quan un xaval de 14 anys debuta a la CB, sembla que quan tingui 20 haurà de ser, i això no té per què ser així. Creus que és bona idea que debuti amb 14 anys? Que un nen de 14 anys es dediqui professionalment a alguna cosa? Perquè en altres àmbits que no siguin l'esport, això seria explotació infantil. Ell era el millor que tenia era el cap. Sí, no? Si algú podia fer-ho, era ell. Vale. Perquè jo tenia 18 anys i notaves, joder, que ja et vaig a pujar al primer equip, tal, i ell tenia 15 i li sudava la polla tot, eh? No li sudava, era capaç d'aguantar. No afectava la pressió. I perquè deia ser molt bo, eh? És que no ho sé, era molt bo aquest nano. Molt. No, i l'autoconfiança, no? Bueno, és això, el cap ja està centrat, però si enganxa algú altre a debutar amb 14 anys a la NBA, igual es torna heroïnomen amb 16. A mi em va putejar una mica, perquè jo era 3 anys més gran que ell i em tocava a mi fer el salt i vaig tenir que pringar un parell d'anys perquè havia sortit ell. Són bons amics perquè ha acabat bé, que si no... No el mates. Creus que quan Ricky es retiri obrirà una escola de ioga i saviesa ancestral? Segurament. I potser provarà l'ayahuasca. I acupuntura.
Bueno, és bastant... Bueno, el seu procés ha sigut aquest. És molt... És espiritual, no? Sí, i fa... Bueno, es mentalitza molt abans dels partits i als matins i... Bueno, li ha funcionat. Tu no fas aquestes mogudes. No. No medites, tu? No. No medites. Bueno, Oriol Romeu va escriure un llibre... Oriol Romeu. Us en recordeu, que és aquell futbolista del Southampton? Ah, hombre! Mira, acabem de dir futbolistes professionals. I Oriol Riera també va venir. No, però que va venir, deia que abans dels partits anotava el que pensava i tal, i que després... I d'això en va fer un llibre. Sí, però no era una cosa espiritual, era una cosa... Era un dietari. Bueno, però fins i tot podria servir. Oriol Romeu era un tio amb els peus molt a terra. Molt a terra, molt, molt. Jo reivindico des d'aquí Oriol Romeu. Hi ha qui diu que, en general, els jugadors de bàsquet són més intel·ligents que els jugadors de futbol, que tampoc és dir gaire cosa. Pots confirmar-nos que Rudy Fernández desmunta completament aquesta teoria? El Rudy Fernández, jo és dels jugadors més intel·ligents que he vist a la pista. A la pista. A la pista. Però Jordi Alba també és intel·ligent a la pista. I Messi? Que vull dir? Tens bona relació amb Rudy Fernández? Va jugar. Sí. Era espectacular a la penya. Sí, no, això era un avió. Per què ens odia tant? No, els catalans. Els catalans. No, bueno, va el pack, no? Fitxes pel Madrid i tal, no sé què, no sé quantos. Bueno, però és que, clar, de la penya del Madrid, els culers... Ja. Quan creus que falta perquè Pau Gasol acabi de secretari general del Deporte en un govern del PSOE? O ministre d'Esport? Nosaltres ens reiem bastant, eh? Ah, sí? Quan feia tuits... Bueno, enhorabuena a la campiona de badminton de la Liga de Castellón i tal. Un lou. És que hi ha un moment que penses, hòstia, que és Pau Gasol. Clar, és que és una institució, vull dir, és una institució en potes, realment. I dius, hòstia, això ho porta ell? Segur? Crec que pot ser que sigui tan gris com pot ser. Ho portava el... Que ell feliciti a la... Com es diu aquella loca que juga a badminton? No, jo no deia ni aquella. Aquella que és la millor del món de badminton, mira. Però te fa una por, aquella tia. Ha fallecido Nelson Mandela Madiba. Aquella molt més dura que Jordan, eh? Aquella! Aquella tia... No sabeu de qui parlem, no? Sí! Hi ha una campiona... Carolina Marín. Carolina Marín. Aquella psicòpata. La d'Espera, no? Del PP, a més. Bueno, m'estranyaria. Però funciona. Però mira, a Michael Jordan dius, vale, ha sigut el millor en bàsquet, però ser un fill de puta per ser el millor en badminton, però què fas amb la teva vida, tio? Però contra qui? No compensa. Però contra qui et fill de puta? Pau, va. Contra tot el teu entorn. Sí, jugues a badminton. No, jo vaig veure una final d'aquesta noia jugant contra una noia de Malàcia. Jo he vist vídeos de badminton i mai cau la pilota. Mai. La pilota va superlent. Perquè va molt lenta, va molt lenta. No s'acaba mai. És molt tàctic. Manel. Pau, vas viure els últims anys de Juan Carlos Navarro, com dèiem, al Barça, els que es coneixen com els anys de la facitis, plantar més cara de la història. Sí, senyor. Creus que s'hauria d'haver retirat abans, potser? Juanqui, la bomba, Navarro? Home, la bomba, eh? La bomba, Déu-m'ho. Sí, perquè al final el van retirar, i això és el pitjor. Això la meva mare m'ho va dir la meva mare. 5 minuts antes de que t'he hecho. Si li han fet això a Juan Carlos Navarro, imagina't el que et poden fer, tu. I tu cap a Badalona. És cert que Juan Carlos Navarro fumava tants pitis que sap fer aros de fum i fer-los passar per aros de fum més grossos? Que és de fumar molt bé. Fumava, Juan Carlos Navarro? Home, clar que fumava. Però aviam si m'ho pot dir ell que va compartir vestidor. Fumava per Sant Feliu tranquil·líssim. No, però si vull preguntar a ell si en el vestidor fumava pitis. El vestidor? Si està retirat. El que passa en el vestidor, no. Es queda en el vestidor. Però jo crec que el percentatge és com... com a la societat normal. Ja, però no hauria de ser així, i si hi ha iugoslaus, tots. Sí, els iugoslaus són de fumar molt. Ets una mica racista de iugoslaus. No, he dit que fuma. Pau, per què? Però tenen cendrer, perdó. Vull preguntar això. Pot ser que a la taquilla obrin i hi hagi com una plataformeta de cendrer? No, a la taquilla no, però hi ha alguna sala que hi ha... Sí, els cigarros dels iugoslaus. Pau, per què Pessic et deia el maestro, si no m'equivoco? Jo crec que ho deia a vegades, però a mi m'ho deia sempre. A tu t'ho deia sempre, el maestro? Era perquè aquell parlaves més que ell als entrenaments? Sí. Ets un listillo, no? Ets un listillo. Pau, hi ha gent que diu que la penya és l'espanyol del bàsquet, crec que no ho creus. Argumenta'm perquè creus que no és així. Primer, perquè tenim títols. Joder, és boníssim, bona. Ja, no acabes aquí, ja està. És que no m'agrada l'espanyol. El Pau Gasol sí que li agrada. Què triaries, l'Espanyol o Iugoslàvia? No ha jugat al Partizan, segur. De triar, molt ràpid, ja acabo. Pau Gasol o Marc Gasol? Has de triar. Marc Gasol. Que bé. Juan Carlos Navarro o Jordi Villacampa? Hòstia. Jordi Villacampa. Però per jugar a bàsquet, això, eh? Sí, com a jugador. Ah, com a jugadors.
Què volies dir? Com a balladors de l'Indy Hop? No sé, com a... Com a persones. Sí. Guanyar una Eurolliga amb el Barça o guanyar l'Eurocup amb la penya aquest any? Guanyar una Eurolliga amb el Barça perquè l'Eurocup amb la penya l'ha guanyat. Upa! Cola de León o cabeza de ratón? És que és molt bona aquesta pregunta, eh? Depèn de quin moment. Ara, cabeza de León. Ara, cabeza de León. No, cabeza de ratón. No. El de cabeza no és un León. Com que... Següent. No, ja està. No, cabeza de León és trampa. No, és que no pot ser cabeza de León. Ara ho sé. Cabeza de León és Mirotic. Cabeza de León és Kevin Durant. O Mirotic. No, tu ara ets cabeza de ratón. Sí. No t'ofenguis, però ets... Estàs jugant l'Eurocup. Vale, vale. De cabeza de gato. Cabeza de gato. Fiquem-lo al mig. Panterita. Tenim tercers, tanquem, eh? Aneu tercers i quarts al play-off i tu saps el que passarà i jo sé el que passarà. Quan passi... Tindreu el factor canxa a favor, que serà una molt bona cosa, perquè sí, el tercer partit el jugareu fora de casa i la vostra afició no veurà el que passarà. Si tens el canxa a favor, el tercer partit et jugues a casa. És veritat, és el segon. Tu coneixes tots els jugadors del Baxi Manresa? El nom? Sí. El saps, eh? Hi ha el germà d'en Lamino, saps tu això, Andreu? Sí. El Jacoba? Jacoba Sima. Jacoba Sima. És bo, en Jacoba. Qui és el millor jugador de la penya ara mateix? Tu qui diries que és? El millor jugador de la penya ara? El jugador franquici, el jugador més bo de la penya ara? És el Tomic. El Ribas. És el Tomic. Tomic és el que cobra. Tomic i Ribas, sí. I el Feliz. El que cobra més. I el Feliz. Molt bé. Hòstia, el Feliz, tu. Us va fotre bé. Sembla un nom de Mac. Hòstia, el Feliz, jo no sabia ni qui era el cabron d'aquest del Feliz. Sembla un mag. Va, tanquem la secció del... I l'entrenador és molt bo, també. Està molt bé, però si no faig secció... No, el Joan no fa secció. Magí, sí que voldrà fer secció. Directament a la secció. 10 minuts, ara. Magí Garcia. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Vale, vaig, eh? És que el Joan ja fa la secció a la tertúlia. Com que és el que parla més sempre, ja fa... No, tot és una secció del Joel disfressat de programa. Vale, si tens dubtes... Sí que és més alt del que em pensava, eh? Sí, és alt, és alt. Ets alt, tio. Sóc el Ted, sí. Jo crec... Aquí a costat deixa'm... El que passa és que és tan esquifit... No, perdona, però... És que això és un equip de bàsquet, eh, aquest 5? Això podria ser un quinteto, eh? És lamentable, però sí. Home, si agafes 5 indigents i els pots a una pista de bàsquet, és un quinteto. No, però tenim 3 tios. Tu ets seriós a l'indigent? No, però tenim 3 tios, tu series el base. Li ha dit seriosament, no pateixis que tu del 5 series el bo. Un tio ha guanyat el Mundial, eh? Tu, Manel, de 5. Hauria de ser el 5. Quina condescendència. Un 5 tipus Felipe Rey, és un tipus... Sí, un bregador. Jo estaria de 4, ell de 2, tu de 3, lamentable. Tipi 3. No ets el Chris Paul. No, però vull dir, un equip amb 3 de més de 1,90 m... No arribes, va, Magí, no arribes ni a Lliga Catalana. Vale, va, Magí. Vale. Jo crec que algú ho faríem, en sèrio. Parlem de trash-talking, d'acord? De què? Trash-talking és... Traduït literalment al parlar escombraries, vale? Parla guió escombraries, que vol dir... Es porta molt bastant en el bàsquet, que és... corregis-me si m'equivoco en qualsevol moment, eh? Com... parlar a un rival com a cau d'orella per treure'l de desconcentrar-lo. Desconcentrar-lo, exacte. Vale. Vale? Dir-li merda, parlar-li merda... Quan la pilota potser està en un altre lloc, tu... O quan tu tens la pilota en qualsevol moment. Vale. Vale? Però és una tàctica d'aquestes que... Menjar-li coco. S'ha anat fent cada vegada menys, perquè va haver un moment que va pujar molt a nivell de trash-talking. Va estar molt de moda, però hi ha molta història de trash-talking. Trash-talkers mítics. Larry Bird segurament és el més conegut de la història, no? Bueno, hi ha altres exemples. Kevin Garnett, diuen... Llegiré un exemple, només, de Kevin Garnett, que és amb un tio que es diu Charlie Villanueva, que era un dominicano, que no tenia celles, li va dir, sembles un pacient de càncer. Això és la... A mig partit! Sí. Clar, aquell és el més fill de puta de tot. I el va trucar a casa dels seus pares. Jo ho he fet amb un tuit. Però abans hi havia menys càmeres i era més fàcil fer-ho. Clar. Ara fan amb la mala boca. Reggie Miller, sí. Reggie Miller té la de Jordan, que després Jordan li va dir "You never talk to Black Jesus like that". Black Jesus. Llavors, tu en quins... T'has trobat algun trash-talker? O sigui, quin és el tio que tu més t'escalfa a l'orella? O què has dit? Aquest tio m'està traient de... N'hi ha. En el meu equip n'hi ha un, que és el Guillem Vives, que sembla un base ordenat i tal. Un xaval. És cabró. És un fill de puta. Ah, sí? Els entrenos, els partits... Crec que el Marc ja està titulant Pau Ribas 2 punts. Guillem Vives és un hijo de puta. No, però, a més...
els americans de les altres equips els diu pel nom, ei, Mike, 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 el des, de la des de la banqueta i tot, ei, Mike, i el piu... Mike, eh? Però és que el bo que tenim és que som 6 o 7 d'aquí i, clar, és com una colla d'amics i això és un... I què és el pitjor que t'han dit a tu, personalment? Eres muy malo, lo típico. A mi m'han dit... puta com... cara, sí, però el bàsquet puta... és més aviat. Si jo et foto un bàsquet a la cara, clar, et dic, a la teva puta cara. No, és, no penses més enllà, com dius tu, Kevin Garnett. No. En el moment que et trobes, a la teva puta boca o... És vacilada de presumir. El que mola és que potser li has fotut a un de Banyoles i li dius, in your mouth, i dius... I penses... Però si és de Banyoles... No deu haver sortit un jugador de Banyoles? Algú? Mai! Segur que sí. Mai! No, vaig a buscar bàsquet. Només hi ha remeros. Remeros. I francesos al llac. Digue'm. Val, a mi bueno, se'ns ha dit que tu ets bastant trastoker. Ah, sí? O ha sigut, sí? Almenys que ha sigut... Jo parlo una mica... amb els àrbits, sobretot parlo. Jo mica el Kevin Garnett català. Llavors, no. Jo, bueno, comèdia hi ha una cosa semblant que és el Rose Battle, que és el de fer acudits contra una persona, no? Blake Griffin, per exemple, ha fet coses d'aquestes, no? Vale. Llavors, té jo... Té collons, un que és mare pelirroja, pare negre i he sortit com... Sí, no, clar, li fan per totes. En el Blake Griffin li van dir you look like a black man printed with a printer that run out of ink. Sí, sí. Valoro moltíssim això que ho hagis dit en anglès. Això com, no... com... Era llarg, eh? Era llarg. És com fer tres talk a un de Banyoles, més o menys. Sí, exactament. In your Magí, mouth. Entrem a... Vale, entrem. Cosa. Jo proposo 5 casos en el que tu, diguéssim, proposes un... Què li diries per desmoralitzar-lo? I llavors jo et diré jo què faria jo, vale? Vale. Jo em proposo com a guionista d'algun jugador. Si algun jugador necessita idees per trastoc, jo em proposo com a guionista. Ojo, eh? Vale? Això és boníssim. Hi ha gent... A canvi que t'ensenyin a fer uns tiros. No vull dir... diners. No, vull dir, Víctor Amela felicita l'aniversari. Clar, jo em proposo per insultar. Lo contrari. Lo contrari. Llavors, el primer cas és un rookie. Però rookie, o sigui, un xaval jove, no un senyor de 41 anys que ve dels Houston Rockets, vale? Què li diries? Un rookie. Per desmoralitzar-lo, com si diguéssim, no? Clar... espavila, xaval, benvingut, coses així... Benvingut a la Lliga, no? Però light, perquè has sigut rookie també i... I empatitzes? No mola tampoc en el... Bueno, a la zebra petita. O no mola. O sí que mola. O sí que mola, eh? O sí que mola. Jo, què diries? El que jo he apuntat és... hola, benvingut a la Lliga. Rotllo aquest, que sembli que vas de bon rotllo. I llavors li dius... te n'has explicat com va el protocol mèdic? I li dius... Mira, la mala notícia és que després del partit hi ha control antidòping. La bona notícia és que no cal que vagis al lavabo perquè ja te m'hauré pixat a la boca. I el destrosses, no? Aquest és el... Elaboradíssim, Aquest et pot fer al Nou Congost, el dissabte. Fes el Nou Congost. Fes el Nou Congost. Sí, però ell ha de mantens moral d'entrenador perquè pugui dir tot això. No, són 4 jugades. Els tirs lliures. No, són 4 jugades. Quants hi ha? Vingut a la Lliga, una altra jugada. També que ho entengui el tio. Hi ha control antidòping. I el següent quart... Obro fil. No, són llargs. El meu és treball llarg. Segon cas, Nikola Mirotić, per exemple. Hòstia, Mirotić. O sigui, precisament Nikola Mirotić, eh? Que ha jugat amb ell, no? Home... Clar, si el coneixes... És... Jo li diria feo. Feo, eh? Home, ara li diuen rata, no? Li diuen... Però què? No, què, home, què? Perquè va anar al Madrid al Barça... Sí, ah, pensava que era per la CES, sí, que té. Tu saps que sempre fiquen amb el físic? Sí, tio. Body shaming, no, tio. Però no has quedat que tots érem lletjos. Vull dir, no té... Si tu li dius lleig, et dirà lleig. No, clar. Jo no. Ara que et veig, no et trobo tan lleig. Què he dit? Ara que just pots arribar a fotre arribar a tocar-te la cara amb la manoplaca aquesta ja no. Bueno, però què, Mirotić, rata? Mirotić, rata. Jo li diria ets l'únic tio de la Lliga que quan li entra una trucada al mòbil amb un número raro i molt llarg l'agafa perquè té l'esperança de que truquin els Milwaukee Bucks per tocar. Vinga, següent, Jokić. Què li diries? Millor MVP de la NBA, millor jugador, segurament, ara mateix, no sabia del món, no? Sí. Home, Jokić, li podia dir... És blanc? Sí, és blanquíssim. Sí, i és el millor de la NBA? És serbi, és serbi. Com a clar, és serbi, a més. Tens més tetes que la meva mare. Pues mira, pues t'enganxa perquè li va fotre un viatge a Marquise Morris. O m'envia el seu germà. No, però és que la cosa és que li diria en català.
El de Banyoles és en anglès. En anglès, però el Jokic... Digue'm que el jugador ho digui en anglès. Allò que mateix amb mamada. Mola perquè justament jo vaig per aquí també, jo li diria... Vaya, vaya, o sigui que Montse i Meritxell, eh? I li mires les tetes com... En plan, que té les tetes tan grans que els hi ha posat nom de persona. Són Montse i Meritxell, les tetes. Següent, entrenador. Trastoc entrenador, Pablo Lasso. Però, hòstia. Rival, no? Clar, rival. Sí, entra, no pot rival. Ser el mateix. Hòstia, Pablo Lasso. Pablo Lasso. Pablo Lasso, un persona que fa... A mi em fa molta ràbia, Pablo Lasso. Pablo Lasso. Ostres. Jo dic, vigila, no te vayas en silla de ruedas, oi? Mira. Sí, perquè, perquè va tenir aquella època que anàvem sí. amb cadira de rodes. Jo m'han expulsat. Vale. No tens aquesta imatge? No. És boníssima. Et pensaves que l'estava amenaçant? Al Palau, al play-off, sí, sí, perdre, no? expulsat per l'àrbitre de queixar-se tècniques i s'havia trencat l'Aquiles en un temps mort. Va trepitjar un xarco i es va rebentar l'Aquiles, que és mala sort, això. Hòstia. Pues el va tenir que treure pel mig del camp amb cadira de rodes. Sí, sí, sí. Un ajudant. No, era el fixe, com a l'aeroport, el metge. No? Com a... I molava perquè el van treure i queixant-se els àrbits i tot el Palau... és un dels millors moments del bàsquet. No surtin en cadira de rodes. Tu què li diries a Pablo? Vale, Pablo Lasso. Aquí jo m'he regalat, perquè encara molt malament, Pablo Lasso. Li diria... Entre la pinta que fas, la pudor de patxaran que amanes i lo faig aquest, sembles un comissari corrupte dels 90 que pega Xavas Bascos en Chaurrondo amb una tovallola mullada i després del judici diu que la cara els hi va quedar inflada perquè tenien al·lèrgia als cacauets. I jo li diria, què dices? Què dices? No te oigo. Más alto que nos oiga Miguel Ángel. Oh! Vale? Pot ser que hagis fet aquesta acció per fer aquesta frase, només? No, però sí. Però després m'he adonat que sí. És Miguel Ángel Blanco? Sí. Ay, Miguel Ángel Blanco. Clar, tio, és el... Bueno. Qui vols que sigui? L'últim. Miguel Ángel Nadal. Jo què sé. Últim? Michael Jordan. Què li diries a Michael Jordan? Ostres. Partit 1 contra 1 a Michael Jordan. Jo res. No li diré res. Si no et folla viu després. Però també no. Bueno, però tu ja t'has quedat amb les ganes, amb el gust de vacilar. Sí. Jo li vaig dir a Jordan, tal. Això vol dir que el Magí, si fa un 1 contra 1, té la frase, eh? Clar, però primer hauràs d'haver fet un bàsquet. Un bàsquet, va. Vacilar-lo. Li fas un bàsquet. No creus que calgui, no? Tu no creus no, perquè ja em destrossarà igual. Li diria... LeBron és millor. Mira. Per aquí vaig jo. Jo li diria, no t'ho agafis com algo personal, ja has de començar així. De què personal? I li dius, però ets el LeBron James republicà. I és exacte, és exacte. Hòstia, doncs jo crec que això podries fer guionista. Heu coincidit bastant, eh? En sí, la veritat és que anàvem a lo mateix, eh? He anat llegint el seu body language. El seu body language. Body language. Per favor. Body language. Bueno, pues s'ha acabat el temps. S'ha acabat el programa, ja. S'ha acabat la festa. Home, sí, no, puc home. Que no. Una miqueta més, no? Jo m'ho estic passant tens molt més bé. Coses? Tens encara més? Tens no, més no tinc jo més. Jo m'ho estava passant però... amb l'embuteu. Home, ja, jo ja 6 botelles. Ja 6 ampolles, sí. Manel, tu l'has vist aquest vídeo del Rodman vacilant en uns tiros lliures a Alonzo Mourning? No. I Alonzo Mourning demana el canvi perquè el Rodman li està dient això tot el rato canvi, eh? el que sigui el canvi, és així, eh? Demana el canvi. Està Alonzo Mourning allà en la línia aquella del rebot del tiro lliure i el Rodman en comptes de posar-se mirant cap allà es posa mirant cap a ell mirant-li el cul i tot el rato dient-li que culito más guapo si no, no sé què. I l'Alonso Mourning surt del camp ratlladíssim. Sí, com tu m'has fet abans, sí. No? Que m'has dit que no era tan lleig. És veritat. Clar, clar. És veritat. Bueno, al final és això. Però el que estic més impressionat és amb aquesta... Jo no tinc pèls, eh? Els ombros, jo. Perquè te'ls depiles. No. Has nascut així? Sí. És genètica. Has nascut així? Jo també vaig néixer sense no, pèls. No, perquè ja el devia tenir el seu pare. El seu I pare, llavors, sí. Explica'm tu per què. Fa 15 anys tots els jugadors blancs de l'ACB tenien pèls als ombros i ara no. Vale, però perquè els futbolistes van amb mànigues. No ho saps si tenen pèls als ombros o no. Mira. Això ho sé. És veritat. És veritat. Però ara, per exemple, ja no se'ls veu... No, però les persones, cada vegada que... O sigui, els del 2000 tenen menys pèl que els del 95. Què dius, home? Home, sí. Què? Va passar des de l'edat de pedra, tenia més pèl... Tu tens menys pèl que el teu pare? Tu tens menys pèl que el teu pare? Home, no, que estic seguríssim que Mirotic, per exemple, tenia una alfombra. Tenia una alfombra, el que passa que el tio fa la làser... Goma d'esborrar, saps com un cop has esborrat? No ho fèieu vosaltres? Bueno, jo ho feia. Què feies? Fer pilotes de velcro d'aquelles que es nens. No, que tu esborraves i li tiraves les sobres de llonsis. Jo li tirava la mint. Què dius? Que vaya bullying, eh? Vaya bullying. No, era bullying, no era bullying. Però bueno, ho deixem aquí? Us sembla bé? Sensacional. No t'he preguntat els objectius del DKB i te'ls pregunto ara.
El té cabell. No és el té cabell. Què vols dir? No es diu jo que té cabell, ja. O sigui, perquè... No, no tenim patrocinador, anem a sobrats. Aneu de sobrats, vale. La penya, digues la penya. La penya. Objectius que teniu ara, que us heu marcat. O sigui, al principi en teniu uns altres, que no deuen ser els mateixos que 4 d'abril del 2022. Quins són els ara? De moment, dissabte, guanyar el Manresa. Fàcil? No. No? No. No. Millor d'un, d'un millor. D'un millor. Però sí? Difícil és. Vale. I després, bueno, intentar guanyar l'Eurocup. Vale. La Copa Courage. I intentar arribar a semifinals mínim de CB. Mínim? Hòstia. Bueno, hi ha mínim? Semifinals. Vigent, eh? I el màxim és una altra eliminatòria. Eh? El màxim és guanyar... És guanyar. A veure, semifinals tenim... és només guanyar quarts. No? Està bé, ser dels quatre... No, no t'enfadis, però... Ser dels quatre millors equips de la CB, està bé, collons? Joder, macho, no si, ja si ja ho són, no. Has dit tu que la Lliga regular no tenia res a veure... Has dit tu que arribaria al play-off i no sé què ens... Contra qui jugareu? Que és el que s'acostuma a passar, no? Bueno, per un altre temps. Contra qui jugareu? València, Tenerife, Manresa... En principi... Està assequible, no? Pot fer. Sí, sí, però això és, el bàsquet, el bo que té és això. Pots fer una temporada de merda, arribar al playoff en forma i... I al revés, pots fer una temporada guapa i arribar en forma i guanyar-la com farà el Barça. Les entrades de la Barts. Sí, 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 sí. Hi ha unes entrades a la sala Barts pel 13 d'abril que farem un show... Sensacional. En directe, un show sensacional. Bueno, és això, però passat al teatre sense pau. Compreu-les, s'ha d'anar a... A Google fiqueu entrada, la sotana, sí. Sala Bars. No tinc, sí. Llavors, si ho fiqueu allà, crec que... Al Twitter potser tenim el primer... Algú, no? Però no havia xapat la sala Bars. Encara no. Això ho trobem el 13 i xapa el 17. Sí, som pràcticament... Farem pintades. Estàs, és un tio informat, Pau Ribas. De la cultura. Quin diari llegeixes, tu? El diari? El Núvol. Ja no existeixen els diaris. Digital, doncs. Però com t'informes? Amb el Twitter. Amb el Twitter. Bueno, les notícies. Ens segueixes a nosaltres? A vosaltres què vol dir? Nosaltres. El Twitter. Tots quatre som tuiteros de gran renom a Catalunya. Sí. Va. És veritat. Aquí, buscant el follow, a mi sí. Follow manual, eh? Manual. És que et vaig fer follow i no me'l vas tornar, tio. No? Aquí, ara ha sortit. Ara ha sortit. Sí. I em vas dir calvo, també, que això ja en parlarem. Que vols dir que no? No, però, no. Bueno, em van dir calvo a mi abans, no sé qui és el community manager aquí, però... Qui t'ha dit calvo, tu? Tinc tot el dret de dir-te calvo. Sí, ell sí. Perquè és disparar cap amunt. És disparar cap amunt. Bueno, va, doncs ho tanquem aquí, Pau. Moltíssimes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies per les ampolles de licors del mono. Magí. Magí, gràcies. Magí, per venir, Joel Díaz. No ha entrat el dilluns, però te'l pots guardar per la setmana que ve. Me la guardo per la setmana que ve. No t'has perdut res, Pau. Manel. Adéu. Vas amb la samarreta de Birra 08. Sí. Product placement. Per venir. I, evidentment, si tot això funciona, gràcies a l'Enric Gussó. Adéu-siau, fins dilluns que ve. Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Jo crec que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre... Con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No estan il·lusents, això ho dic, no. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que no sigui una, sí, que no sigui una innocentada i posem-la tota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.